Com cada setmana, us donem pas a l'Andrea Sánchez, que porta de primera mà les notícies més destacades de la música independent. Aquesta setmana, a la nostra secció d'indie, començarem amb una estrena. La banda britànica Eagles ha llançat fa pocs dies el videoclip de la cançó Too Glad, single que serveix com a avançament del disc homònim que publicaran el proper 3 de març de 2014 a través de Party Sun Records Houston Party. Depeche Mode visiten Barcelona. El concert tindrà lloc al Palau Sant Jordi de Barcelona el dimecres 15 de gener i ho farà després del llançament del nou disc titulat Delta Machine. Sens dubte, Depeche Mode ha passat a convertir-se en un dels grups més influents de la música moderna i així ho demostren les seves vendes globals, estimades en més de 100 milions de còpies.